Hem escoltat el solo d'oboe de la quarta sinfonia de Tchaikovsky, perquè ens trobem amb Ginés San Juan, oboista, director de la banda El Castell Vermell i fundador de GTE, única editorial de partitures de la província d'Alacant. Bon dia, Ginés. Estem encantats de que estigues amb nosaltres. Hola, bon dia a tots. És un plaer estar així amb vosaltres. Soc Sofia. Per què comences en la música? Hi ha alguna persona o circumstància que t'hagi influït? Fa molts anys d'això ja, no em recordo, però sí que jo quan vaig començar la música, sobre 7-8 anys, tenia una cosina meva, una cosina germana que tocava el clarinet. I res, es van apuntar allí a l'acadèmia de la banda del meu poble, de Biar. Es van apuntar 2 o 3 amics i jo també. O sigui, no és que tinguera un germà, un pare, un cosín, la meva família no ha sigut mai ningú músic i vaig començar per ahí. És a dir, ma cosina tocava i alguns amics es van apuntar, apunta a futbol, t'apunta el que sigui, m'apunta a música. Va sorgir així. Hola, soc Carmen. Actualment es pot viure de la música? Tu vius de la música? Les dues preguntes, una per una, vaig a contestar-les. Actualment es pot viure de la música? Sí. Jo crec que actualment es pot viure de quasi tot. Jo he vist de la música? També. He vist de la música actualment, tot el treball que tinc, que són diversos, ara vos parlaré, estan relacionats en els meus estudis, que és una música en general, però després la música, com he dit, és molt general i té moltes rames. Jo, per formació, soc oboista, jo em vaig treure el títol de professor superior al Conservatori d'Alacant fa ja 12 anys i actualment, per exemple, una de les meves faenes sí que és donar classe d'oboe, estic donant classe així a Castell Vermell, he donat classe en un munt d'escoles de música de la província, no sé si són 10 o 11 escoles, va haver anys que treballaven 10 escoles a la vegada, anava una vespre a 3 escoles, una altra a 2, l'altra a 3, fèiem uns quilòmetres, donava classe i bé. Actualment, vist de la música sí, però la compaginen moltes més coses, és a dir, com sabeu, fa uns anys, que ja parlarem després, vaig crear una editorial. Quan vaig acabar la meva formació com a oboista, vaig començar la meva formació com a director en l'escola de joventuts musicals de la Vall d'Albaida. Vaig estudiar direcció de banda, vaig fer molts cursos de direcció i una altra de les meves parts és dirigir la banda de Castell Vermell. He sigut director de cor, he sigut director de banda jove i sí, està tot relacionat amb la música. També el que ha dit Manolo abans, som 3 persones que tenim una tenda de música a Villena, és tot relacionat i sí, es pot viure de la música. Actualment no és que siga milionari, vaig al dia quasi, però sí que per lo menos, i això és una cosa molt important, estic fent feina en el que m'agrada. O sigui, inclús aunque siguin 3 o 4 feines, estic fent feina en el que m'agrada i disfrute en cada cosa del que faig. ¿Vale? Hola, soc Daniel. De menut vas canviar del clarinet a l'oboe. Explica'm per què es vas canviar d'instrument i si et va costar molt. Sí, la història és, jo vaig començar tocant el clarinet. Per què el clarinet? Segurament perquè la meva cosina tocava el clarinet no recorde per què vaig triar el clarinet. I quan portava ja un any en la banda com a músic, el director que teníem aquest temps en la banda, per falta d'instrument, va pensar en dir-li a alguna gent que canviara d'instrument. I res, va pensar en mi i de veres que està mal dir-ho ara a posteriori, però em va agradar més. La veritat és que des d'aquest moment que l'oboe és, a part de tenir un paper més principal en la banda, quan entres a la banda normalment en el clarinet vas de clarinet tercer, vas al final de tota la cua de clarinets, que està bé, és a dir, el que menys nivell té, el xiquet que acaba d'entrar, va al final. El cas de l'oboe és diferent en quasi totes les bandes, perquè normalment hi ha bandes de pobles xicotetes com la meua o com són les d'ací, per exemple, que tenen 40-50 músics, només hi ha un oboe, 2, o si tens molta sort, 3. I a part, Manolo sap, per exemple, i vosaltres si heu sentit alguna cosa de música, l'oboe és un instrument molt principal en qualsevol obra, en qualsevol adaptació. El repte, inclús tenint 11 anys, em vaig tirar avant, vaig dir, bé,
com a que m'apetia ser més protagonista, ja era una cosa, ja portaves 3-4 anys estudiant música i tu senties i veies l'oboe i dius, pues, aquest instrument sona bé. Aleshores em vaig canviar, em va costar molt, pues, no recorde, el que més costa és, l'instrument que tocava Manolo és igual, el fagot, el fer-se o adaptar-se a les canyes que té l'instrument, perquè és molt delicades, les canyes de l'oboe, les canyes del fagot. I jo recorde que al principi el xic que tenia que fer-me canyes a mi, que vivia fora de Biar, no podia fer-me-les sempre, i recorde anar a Villena, a la tenda de música que hi havia entonces, i comprar un llibre on dia com es feien les canyes. I ma mare i jo, en 11 anys, ma mare allí mirant a veure com es lligaven les canyes i tal. I ma mare i jo, als 11 anys, veient com es lligaven les canyes i com en una navaja molt afilada intentar rebaixar per a que vibre i que soni bé. El primer any que vaig tocar l'oboe, jo ja estava estudiant al Conservatori de Villena, vaig solapar tercer curs de clarinet i primer d'oboe. Volia acabar aquest curs i sí que anava, un dia baixava al conservatori en un instrument, el dia següent anava en un altre. I ja quan vaig acabar aquest curs, ja el mestre de clarinet li va entrar pena perquè se me donava bé, o això dia ell, i sempre, cada volta que em veu encara m'ho recorda. El mestre diu, tu has sigut un gran clarinetista, vas canviar d'instrument, i jo, bueno, pues és el que em va fer. I sí, em va costar adaptar-me, al final la tècnica és pareguda, però sobretot les canyes sí que són molt, molt delicades. Conta'ns una o dues, si vols, de les teves millors experiències musicals. És molt difícil plasmar una o dues, perquè a mesura que vas fent-te gran i vas tenint més concepció de la música, que té moltes vertients i molts matisos, és complicat quedar-se en alguna experiència. Una o dos. Jo crec que com a experiència musical és un curs, és anar a tocar en una orquestra que vaig anar a Alemanya. He anat 3 vegades a tocar allí estem una setmana allí fent assajos, 7-8 hores al dia d'assajos, i després al final hi ha 2 o 3 concerts al final de l'encontre, i l'experiència que tenia allí musicalment va ser molt, molt enriquidora. Per què? Perquè la música a Espanya es viu d'una forma i a Centre Europa i el nord d'Europa es veu d'una altra. És molt més... La gent en general, la gent que no és músic, allí quasi tots són músics perquè la tenen obligatòria en l'escola, però obligatòria de tocar un instrument des de ben petits. Qualsevol persona entén de música, té una formació musical més o menys mitja, entén el que és un instrument, entén les diners que val un instrument, entén lo difícil que és tocar un instrument, i tot, des que vaig a plegar a Alemanya, la puntualitat dels assajos, l'estar callats en els assajos, el públic, jo no he sentit un silenci tan absolut en una actuació com vaig tindre a l'auditori de la Hèrcules Sal de Múnich. És tot molt relacionat. Al voltant on estàvem fent assajos, imagineu-vos, era un poblet molt, molt xicotet, enmig des Alpes, i allí és on estàvem, en un monasteri, tancats, podem eixir, evidentment, però estàvem, a part dels assajos, tu eixies i miraves el bon dia les Alpes, en abril, un dia tenies neu, l'altre dia tenies aigua, l'altre un sol, era espectacular. Però sobretot, aquesta experiència és molt bona. Altres, jo he treballat amb molts bons directors, al final el director és el que es guia, no? Per fer un símil és l'entrenador de futbol, és el típic Guardiola, el típic Mourinho, el típic que siga, no? Lopetegui, que estarà de moda, per exemple. Són referents que n'hi ha gent que es toca tu per qualsevol cosa. Jo he tingut molts referents, molt bones experiències, i sobretot una d'elles també en una orquestra que vaig tocar a Barcelona. El director per a mi és una guia, perquè és Jordi Mora, que és un gran director, professor de direcció a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música de Catalunya, i la veritat és que és un referent, i treballar en aquesta gent n'hi ha voltes que te'n recordes. I a banda de tot això també hi ha obres molt especials, que crec que després hi ha alguna pregunta, que tenen el seu sentit i te'n recordes molt apixelades d'aquest moment. Hola, sóc Helena. Quina obra t'ha agradat o t'ha influït més? Comentant el que parlàvem abans, hi ha obres que per el que siga, per l'auditori on toques, per el que suposa per a tu com a músic un repte, per exemple, tocar de solista,
tocar una obra de solista que dura 15-20 minuts en els teus companys, en la banda de música al teu poble, vaig tocar de solista 2 voltes a Biar, he tocat en molts llocs solos importants i són d'obres molt conegudes i són obres que sempre es llamaran l'atenció. I parlant de repertori, per exemple, hi ha una obra que em va xiflar moltíssim quan la vaig tocar, que va ser La consagració de la primavera de Stravinsky, que és, a part de ser molt, molt complicada, sentint-la no sents el mateix que quan estàs tocant-la. El treball que porta darrere a l'hora de muntar-la. Vaig tindre la sort també de treballar en un gran director, que és Edmond Colomer, que és un director català molt, molt bo, actual del panorama musical. I aquesta obra la tinc jo com a culmen. També hi ha altres obres. He tingut la sort que no molts músics tenen de tocar 5 sinfonies de Bruckner. Bruckner és un compositor alemà que no és molt, molt conegut perquè les obres són immensament llargues. Una d'elles, per exemple, en Alemanya, una de les vegades que vaig anar, van tocar una sinfonia que durava hora i quart d'hora i mitja, única hora del concert, i va ser una passada. També tens moments de solista en alguna obra que t'agrada molt, Quinta sinfonia de Beethoven, Quinta de Tchaikovsky. Hi ha coses que has tocat i te'n recordes i dius, jo això l'he tocat i vaig fer això solo i estic molt content d'haver-ho treballat. Hola, soc Maria. ¿Y quién estil o grup fuera del que podríem denominar música clàssica? Sí, a veure, normalment jo no vaig tot el dia sentint música clàssica en el cotxe. Jo sóc més, i vaig ser en la meva joventut, prou rocker, i a mi sobretot el rock espanyol m'ha agradat. Marea, Extremoduro, Reincidentes, Heavy, Mago de Oz també m'ha agradat. Han sigut també coses que al fi i al cap t'influeixen molt. Com a músic també prestes més atenció a melodies, a temes que pugues tu després taradejar i cantar. Els músics, per almenys a mi em passa, tenim un defecte, que estàs sentint música i jo estic sentint notes. Moltes vegades, clar, tu entens una persona quan està parlant-me, qualsevol de vosaltres, jo entenc perquè entenc l'idioma, no? Aleshores, quan estàs sentint una melodia de qui siga, de Mago de Oz o de David Bisbal, estàs sentint una melodia, tu saps que és mi, re, fa, sol. Això és un poquet friqui, però és el llenguatge que entens. I, per exemple, Mago de Oz, Celtas Cortos, que tenen moltes melodies celtes i amb molta nota, amb molta dificultat, són grups que m'agraden. M'han agradat sempre, m'agraden, i per exemple l'any passat vam tindre la sort de, així a Castellvermell, no sé si algú va anar, o els vostres pares que són més de l'època de Celtas Cortos, va vindre Celtas Cortos a Ibi i vam tocar les dues bandes juntes d'Ibi, jo vaig dirigir i m'ho vaig passar pipa, perquè damunt coneixia totes les cançons, jo cantava mentre dirigia, va ser un espectacle. Soc Darío. Com va sorgir la idea de l'editorial? Bé, la idea editorial va sorgir quan estava estudiant direcció de banda, com he dit abans, a l'Escola de Joventuts Musicals de la Vall d'Albaida. Una de les assignatures que teníem era orquestració i instrumentació. Orquestració i instrumentació és agafar una obra, per exemple, la que siga una obra original per a piano o per a orquestra, i adaptar-la a una altra formació, a banda en aquest cas, que és el que estàvem estudiant. I recorde que en un treball el professor era Ramon García i Soler, el professor que ens va demanar uns treballs lliures i jo vaig agafar una obra d'orquestra que és la dansa eslava de Dvořák, que la tocarem també en guany a Santa Cecília, i la vaig presentar com a treball al mestre. I el mestre, quan va acabar la classe, no sé, nota em va posar molt bé i tal, va dir algunes coses, i quan es va acabar, a mi i a un company meu de Villena ens va dir: «Che, quedeu-vos que vull comentar-vos una coseta». I va dir: «Che, jo treballo o tinc part de nostra editorial, en una editorial que hi ha a Albaida o per ahí. M'agradaria que, si vos interessa, que això podíem publicar, perquè veiem que està molt ben fet i teniu idea i podíeu fer cosetes perquè busquem adaptacions per a banda. I doncs ja mos ho pensarem, tal». I pugem al cotxe, que ens tornàvem junts, i jo, no sé, pegant-li voltes, li vaig dir al xic este, home, doncs igual podíem nosaltres crear una editorial, si també se'ns dona això i ens agrada, i doncs vam començar a preguntar què hi havia que fer, fer-se autònom, fer-se tal, donar d'alta sol o altre, vam buscar un despatx que per sort era d'una coneguda meua i ens cobrava una misèria d'alquiler, i per ahir vam poder començar a l'editorial i a funcionar, i fins avui, que ja fa quasi 6 anys. L'editorial es va crear
sense haver-ho preparat, el 12 del 12 del 12 a les 12 del migdia. Vam signar la constitució de l'editorial, o sigui que ja fa quasi 6 anys. Hola, jo sóc Pablo. Podries explicar-nos el procés d'edició d'una obra i alguna curiositat que t'hagi passat? El procés d'edició d'una obra comença contactant o el compositor amb mi o jo amb el compositor i res, em mana l'obra a editar i res, jo la veritat és que sóc prou net en el meu treball, vull dir, m'agrada que les coses queden bé, al final mereix la pena, bona qualitat de paper, bona qualitat de portada, bona qualitat sobretot de la música que hi ha dins, bona qualitat de l'escriptura que fas per a que el músic ho veja clar, ho veja bé, el director també, estiga tot explicat. Quan ja tenim partitura em poso a treballar en ella, en el software d'edició de partitures i res, jo soc molt pesat en els compositors, li mane 200 proves de cada obra, mira tal, així en este compàs he vist jo que t'has enganyada, si hi ha una negra i l'altre instrument té una corxea, com ho fem i tal. Els compositors em donen l'enhorabona per trobar aquestes cosetes, però crec que a la fi acabes de crear una obra millor per a tots. Per a, com si el músic ho més clar, tocarà millor, tindrà menys dificultats. Res, s'acaba l'obra, es demanen els permisos i uns còdics, l'ISMN, que és un codi internacional de música, i el dipòsit legal, que és algo de la província, i ja està, i a publicar-la, tenim una web, a posar-la a la venda i esperar que el músic, els directors i les bandes de música compren o intenten interessar-se per aquesta música que fem. Hola, jo sóc Marta. D'on et ve la inspiració per a compondre? A veure, jo de totes les coses que he posat i que soc i que faig i que he fet al llarg de la música, el que menys he fet ha sigut composar. Jo només tinc 3 peces composades, 2 per a grup de xaramites, que jo dirigia una colla aviar i vaig composar una marxa de processó per a un acte específic que no hi havia res, i un pas doble dedicat a la colla de Viar i a la colla d'ací de Castellvermell. Ho vaig fer fa 3 o 4 anys. I la peça que més m'ha costat i més m'ha suposat també i que ha sigut un repte molt gran ha sigut una marxa cristiana que vaig fer a finals de l'any passat i principis d'enguany per a una capitania que teníem a Viar, la família, i res, vaig intentar fer una marxa cristiana. Crec que s'ha quedat prou apanyadeta, va ser la primera, a mi em va costar moltíssim i estic molt content, i la inspiració és complicada i més quan no es dediques a això. Estàs tot el dia pegant-li voltes a una melodia, a l'altra, a veure si esto pots fer-ho així, esto pots fer-ho així, i no sé, no recorde bé la inspiració concreta. Com era una marxa cristiana vaig agafar una dansa, més o menys vaig intentar crear una dansa medieval per al primer tema de la peça, per l'estil que era de la marxa cristiana i la comparsa a la que estava dedicada, la filada a la que estava dedicada a Viar, i després una melodia molt guerrera per acabar-la. I tot això barrejat i en ajuda d'un amic meu compositor que em va ajudar a quadrar 4 coses que no sabia fer-les, doncs això, la vaig acabar. De tot el que faig, com he dit, a dia d'avui no tinc més inspiració o ganes i temps, sobretot per a fer alguna més per a música festera o per a lo que siga. Sí que m'agradaria perquè m'ha ajudat molt i m'ha enriquit molt fer una cosa que pensaves que no podies fer, però de moment és una de les parts que tinc apartada. Hola, sóc Manuel. Per què creus que és important l'educació musical? És molt bona pregunta i segurament la resposta no siga tan bona, vull dir. Què va dir-te un músic de l'educació musical? Que és, segurament, per a mi és quasi tota la vida, evidentment. Tens família, tens amics, tens moltes coses, però tot anar al voltant de la música. Com vos he dit, des de ben xicotets estàs formant part d'un grup molt heterogeni, en gent que podia ser ton pare, podia ser teu avi inclús, gent que està jubilada i està tocant a la banda de música, i que, sobretot, a tots es envolta un halo per algo que volem fer tots, que és fer música. I si comences de jove, jo crec que algo que està tan de moda, que són els valors en la joventut i l'educació en general, l'estar formant part d'un grup, com he dit, tan heterogeni, fa que, sobretot, dedicació, disciplina no vol dir que hi ha un exèrcit que estiga el director sempre pegant xillits, no, és dedicació, disciplina, disposició a perdre hores d'estar en amics, per exemple, o de... Jo jugava al futbol, com tots, quan érem joves, i jo sacrificava, evidentment, els entrenaments i inclús els partits per activitats musicals. I a dia d'avui no m'arrepenteix perquè l'educació musical jo crec que m'ha moldejat com a persona en uns valors que per a tots, per a tota la gent jove, jo les recomano. Siga en una banda, jo cantant en un cor també, me recordo la primera volta que vaig entrar al cor, tindria 17 anys i em vaig sentar en gent, un home que ja ha faltat l'any passat, un altre home que té ara Alzheimer i dona moltíssima pena veure-lo, però estem allí, 2 homes jubilats i jo, un ambient molt sa, perquè al final intentaves fer música, intentaves fer algo, el cor era superamateur, hi havia moltes voltes que gorgoritos per tots els puestos, però l'ambient i els valors i el juntar-te en gent per fer un fi comú és molt important. Per això, el que et dius de la pregunta,
Per a mi l'educació musical és bàsica. Hi ha ara moltes persones que volen llevar la música d'obligatorietat en instituts, en col·legis. Evidentment jo, un músic, però no per ser músic, sinó jo estic totalment en contra, igual que la filosofia, educa els valors, la música, tot. La veritat és que és primordial per a mi l'educació musical des de ben petits, inclús per a desenvolupar-te quan tinguis una feina, aunque no es dediques a la música, passar el rato en cor, en una banda, en un grup de danses, en el que siga. Això, també, a part de música, en cultura, en un grup de teatre, en l'escriptura, el que siga. Hola, sóc Ismael. Què faràs quan la teva filla tinga l'edat de fer-se músic? A veure, la pregunta si fora, per exemple, t'agradaria que la teva filla fora músic? Sí, absolutament sí, m'agradaria. Què faré quan la meva filla tinga edat per ser música? M'agradaria que es començara, però no vaig a obligar-la. Ella, jo intente ficar-la en tot on vaig, vull dir, si vinc a Castellvermell, intente que se'n vinga algun dia, que veja. Jo tinc un germà que també és músic, és xaramiter, i cada volta que veu a son tio, ai, el tio tal, i a veure si toques de major i no sé què, no sé quantos. Pareix ser, a dia d'avui, la filla té 5 anys, li agrada la música, tinc un piano que gastava jo en casa fa molts anys, el té ella, a porrejar-lo i jugar. Va a classes de fasolet, que és una metodologia nova que ja fa poc, que és agafar els xiquets des de 3 anys i més o menys es comencen mitjançant jocs, dibuixos i cançonetes, es comencen a iniciar-se al món de la música. Sí que m'agradaria, jo l'ajudaria evidentment en tot el possible. El fet de ser músic és que entens com funciona este món, entens que és moltes vegades sacrificat, sí, com quasi tot el que vols. És car perquè depèn l'instrument, té molt de manteniment, són instruments cars. Sí que m'agradaria, intentaré ajudar en tot el que siga, però que faci el que vulga. Jo crec que a dia d'avui no vaig a obligar-la, però sí que m'agradaria, sí. Soc Mario. Des de fa uns anys dirigeixes el Castellvermell. Què suposa això per a tu? Per a mi, per a la meva formació musical, la veritat és que Castellvermell va ser un repte agafar-lo, perquè jo portava dirigint, estava formant-me com a director de banda i jo dirigia una banda juvenil en Onil i em va eixir l'oportunitat de dirigir Castellvermell i la veritat és que al principi Castellvermell és una societat que té 20 anys, però 22 o 23 anys, però el que és la banda va néixer crec en 2009 o per ahí, és a dir, que és una banda molt, molt jove, que tenia els músics molt amateurs. Claro, hi havia gent que havia tocat molt poquet i intentàvem fer una banda. Jo recordo el primer assaig que vaig vindre de la banda, serien més o menys les que som així. No eren més, eren 15 persones, 20 persones, vam començar a pelear, vam intentar que els xiquets de l'escola, aunque no estigueren suficientment preparats, anigueren entrant a formar part. I la veritat és que ara mire 5 anys darrere i estic molt content del treball que hem fet. El treball no l'he fet jo soles, l'hem fet entre tots, l'escola de música, les directives que han passat, i veure ara que damunt de l'escenari som sobre 50-55 si estem tots, i que podem tocar repertoris arriscats, a vegades massa arriscats. La veritat és que és una satisfacció molt gran. És una satisfacció molt gran veure com està creixent esta semilleta que vam plantar fa 4 o 5 anys i està donant resultats. La meva intenció a curt plaç, en 1 o 2 anys, és intentar presentar-me a un certamen de bandes, intentar competir, perquè crec que és important posar una meta i crec que estem preparats. Estem preparats per a posar-nos a fer coses superiors a les que fem ara. Hola, sóc Aitana. El dia 23 el castell celebra la festa de Santa Cecília, un moment important per a un músic, veritat? Sí, per a un músic de banda jo diria, per almenys la meva experiència, que el concert Santa Cecília, i no només el concert, tota la festivitat de Santa Cecília en general que envolta, per exemple, en Viares fa una setmana de la música, que n'hi ha algun concert que ve algú de fora, fas la replega de nous educandos, fas la missa, que és una missa tocada, cregues o no cregues, tu vas allí, toques, i és una cosa més especial, és una cosa que només fas una vegada a l'any, i després fas el concert a la setmana següent, i el sopar que hi ha després. Tot és molt especial, perquè jo he sigut músic en Viar de banda durant 10 o 20 anys, va ser músic, claro, tu comences sent educant, venint a ta casa a replegar-te,
que bé, Manolo ha escrit alguna vegada alguna cosa sobre això, sobre que vinga la banda a replegar-te a ta casa, és molt, molt especial. Vas passant anys, al cap de 2 o 3 anys tu eres el que va replegar a un company teu d'atril, de faristol, que després tocarà el teu compte, és molt especial poder tu a replegar, passes els anys i es comença a ser professor i vas a replegar alumnes teus, alumnes que van entrar en 7-8 anys i vas tu en 10, en 20 anys a replegar-lo, te'n recordes de tot el que has passat tu des que eres un xiquet de Xina fins a aquest dia. I ja més avant, per exemple, ara sí, com a director, clar, jo també me'n recorde de la primera Santa Cecília que van vindre, que eren molt poquets, vam replegar aquest any a 16 músics, vam estar tota la vespre passejant per Ibi replegant músics. I veus ara el que s'han convertit aquesta gent. En general, Santa Cecília és la fetxa, la data molt, molt especial per al músic. I enguany és la primera vegada que anem a fer-la en Castellvermell. No l'havíem fet mai, com us he dit, una banda de jove creació, i des de la junta directiva i per a potenciar molt l'ambient dels músics, que n'hi ha molta gent de la vostra edat, de 14, 15, 16 anys, volem potenciar per a que entren en aquesta dinàmica, en aquesta família de ser una festa molt important per al músic. Hola, el meu nom és Núria i en el concert de Santa Cecília s'estrena quadres en una exposició. Explica'ns un poc. Si parlàvem abans de reptes que estem aconseguint en Castellvermell, este jo crec que és un dels principals que estem abordant. És una obra molt, molt complicada. Jo he tingut la sort vaig fer un treball sobre aquesta obra al conservatori, després vaig tindre la sort de poder tocar-la com a oboista primer en un dels millors directors que hi ha avui i dels últims 30 anys a Espanya, que és Enrique García Asensio, i el següent repte, que Manolo, per exemple, creu que és una locura, és tocar-ho en Santa Cecília. Falta un mes, més o menys, per al concert i jo crec que ho traurem. Igual tota sencera no, que és molt complicada, són 40 minuts de música, 15 moviments, però 13 moviments jo crec que sí que podem fer-ne i res, d'ací convida tot el món a que vaig a veure-ho el dia 23 de novembre a les 8:30 a la Casa de Cultura. Hola, soc Carmen i aconsella'ns un llibre per a llegir, un lloc per anar i una cançó per a escoltar. Un llibre per a llegir, jo en tinc 2 que em van agradar molt, no tenen res a veure en la música. Són 2 novel·les, una d'un autor espanyol i una altra, no sé si era asiàtic, no sé si era iraní o... Els 2 llibres que aconsellaria, que a mi m'han agradat molt, són La sombra del viento, de Carlos Ruiz Zafón. No sé, el llibre va tindre algo que em va agradar molt. La forma de contar o la temàtica, no sé. El que siga em va agradar moltíssim, em va marcar molt aquest llibre. I també m'ha agradat molt un altre llibre que es diu Cometas en el cielo. Preciós. O sigui, un llibre on parla de guerra, parla d'homofòbia, parla de moltíssimes coses, de desigualtats. Molt complet. Els 2 llibres que recomanaria són aquests 2. Cançó, imagineu-se, moltes. Si és per a tocar, n'hi ha obres molt xules, com ha dit abans, La concessió de la primavera. Cançons que m'agraden molt, com he dit, Celtas cortos m'agrada molt, 20 d'abril del 90, una cançó, o No nos podran parar, que No nos podran parar és una cançó molt relacionada al món de la música, que si sentiu tota la lletra, és des que van començar, tot el que suposa el sacrifici. O hi ha una cançó de Mago de Oz, que no recordo el títol, però hi ha un moment que diu «Jamás podré dejarla, mi vida es una canción, soy músico y hablo en clave de sol». És una, com si fora, jo l'afirmaria ja com si l'haguera posat jo. O sigui, són cançons que llamen l'atenció. I un lloc, no? El lloc, sí que el vaig a relacionar amb la música, ja que abans no he parlat. Si teniu oportunitat, o després quan us encau, mireu fotos del Palau de la Música Catalana, en Barcelona. És un auditori, Jo m'atreviria a dir que de tot el que he tocat és el més bonic, però quizà, o tal volta, siga l'auditori més bonic del món. Tot. Jo la primera vegada que vaig entrar a l'assaig, teníem concert a les 8 i assaig a les 5, tenia que tocar poquetet perquè anava d'oboe tercer i estava allà l'orquestra, tenia molts compassos sense tocar i estava bocabadat. És a dir, l'assaig era així, mirant a dalt, a baix, tots els detalls que tenia, unes figures darrere precioses, trencadís formant figures,
una vidriera que baixa del sostre espectacular, que li dona una llum al palau increïble, i a part acústicament és molt bo. Així que un lloc, si podeu anar, evidentment, vos ho recomane, hi ha visites guiades, no fa falta anar a un concert, però busqueu Palau de la Música Catalana, una meravella. Moltes gràcies per haver vingut, ha sigut un plaer, que tingues molt d'èxit i que continues gaudint de la música per molts anys. Moltes gràcies a vosaltres i res, però que si necessiteu, així en teniu. Vos deixem amb la cançó Hasta que el cuerpo aguante de Mago de Oz. Puedes arrancarme el corazón del pecho y convertir en murmullo tenue mi voz, reducir toda una vida solo a un renglón. Puedes sobre mí dar opinión sesgada, criticar mi oficio que no es por venir, que alimento la hoguera de la imaginación. Puede que la lluvia caiga sobre el cielo, que el mar confundido vaya un río a morir, que la noche cante el gallo a la mañana, que con las águilas se pueda con la pasión a flor de piel. Entre estrofas encontrarás mi hogar. Ella espera que regrese, y mientras yo guardo sus besos y su voz en mi corazón. Busco en el camino todas las respuestas y me he dado cuenta que están en mí. Comunicador de sueños quiero ser. Músico soy, músico seré, conductor de sensaciones a tu piel, fabrico recuerdos que andas con nostalgia mi canción. Jamás podré dejarla. Mi vida es una canción. Soy escudo del alma. Soy músico y amo en clave de sol. Hasta que aguante mi voz. Somos trovadores que en tu ciudad damos pinceladas de color a tu gris realidad. Somos mitad caballeros, mitad bohemios y embusteros, no somos